I la rata serà gran. I el mundo de remulla no l'han creuat. La rat? Tots hermosants, rimant el gosso i això que diu rata, perquè hi ha un cremaor. Però rato, I en el parque d'ocio... I al final ix, però grandíssim. Arumba. Ai. En el parque d'ocio... En el que tenia la llenya una setmana per ahí, que era pi, estava molt verd, i dic, s'ha de que se sequi un poquet. I li pegue foc i és un conill encès. Això ho ha gravat? Això ho ha gravat? Que Guarda un palo fanales. los cuatro fantásticos. Guarda un palo fanales, que les que cantava el tio Ixe està gravat. Tu, és de veres lo que t'estic... Vaig ser un conill encès. Se queda allà entera. I diu que l'incendi del Calderón no va ser d'ahir. No, és que serà 2 metres. Se queda allà entera. Què? Au a traure-lo.